En primer lloc, posar de manifest que tenir un grup de treball que faci una anàlisi dels departaments especials de règim tancat és una bona notícia per aquest Parlament. Em sembla que és una iniciativa pionera arreu d'Europa i que, per tant, una vegada més posa aquest Parlament a l'alçada del que hauria de ser una institució democràtica d'aquest tipus, que és treballar per la garantia de drets i analitzar a fons com estan tots els racons del sistema públic, també aquells més foscos, com són els departaments de règim tancat. I per tant, d'entrada, una felicitació col·lectiva per haver fet això possible. La CUP des de l'inici va apostar perquè aquest espai de treball fos un espai des d'on es poguessin fer polítiques públiques valentes, des d'on entra, des de la lògica del consens, però també des de la lògica de la garantia de drets, es pogués fer un pas endavant en matèria de drets humans i es poguéssim ser exemple de garanties democràtiques. S'han fet alguns avenços importants, augment d'hores tant de tractament com de pati, augment de mecanismes de control, s'han dit, en relació a les garanties de salut mental de les persones que puguin ser classificades en primer grau, en relació a l'assistència lletrada, etc. Són millores que nosaltres celebrem, que nosaltres hem treballat perquè siguin viables. Tot i això, ho hem dit moltíssimes vegades i ho repetirem, per nosaltres això no és suficient, per nosaltres això no és una política valenta en matèria penitenciària, és millorar una mica un àmbit que és el primer grau i l'aïllament, que nosaltres pensem que tal com s'està donant ara mateix a Catalunya no pot donar-se, i després exposaré més a fons aquest argument. I deia la diputada del Partit Popular que és poc responsable, no? Ella parlava de responsabilitat en matèria de propostes de canvi i de transformació. Bé, jo no sé si parlaria de responsabilitat, en tot cas parlaria d'apostes polítiques, i el que no puc deixar de dir, més després del seu discurs, és que totes les propostes que ha fet el Partit Popular, el govern les ha acceptat, i que per tant aquí la reflexió seria més cap a la conselleria, que la porta d'Esquerra Republicana, i no tant envers el Partit Popular, perquè jo ja entenc que elles tinguin aquesta posició política, no? I és que l'ordre i les polítiques de seguretat i les polítiques penitenciàries són l'última frontera on les esquerres tenen la batalla, i que formacions molt d'esquerres i amb discursos molt transformadors, quan es tracta de fer polítiques de seguretat i polítiques penitenciàries, repeteixen els mateixos patrons que moltes formacions de dretes, i això és el que ens trobem aquí. D'entrada, diguéssim, un acord polític entre el Partit Popular i el govern, que després, amb el treball de la resta de grups parlamentaris, jo crec que s'ha millorat moltíssim, però no podia estar de dir-ho. Bé, s'han fet alguns avenços, s'ha de dir que ja hi ha una circular que està costant que s'apliqui amb totes les garanties. Nosaltres esperem que les conclusions que s'aproven en aquest grup de treball sí que puguin o es despleguin més mecanismes per poder ser aplicades. D'entrada, i abans d'entrar a fons amb el que són les conclusions de la CUP, reconèixer la complexitat dels centres penitenciaris i del debat sobre l'aïllament i del debat sobre la gestió del delicte. N'hem reflexionat molt, a mi em sembla, i totes les compareixences han sigut molt enriquidores, algunes evidentment més properes ideològicament i d'altres menys. Clar, és a dir, des del format del Codi Penal i l'evident biaix de classe que hi ha, i per tant l'evident composició, no?, de les persones que hi ha a presó, jo voldria dir dos xifres. Delictes contra, és a dir, l'any 2016, població reclusa catalana, delictes contra el patrimoni i l'ordre socioeconòmic, hi ha 3.603 persones recluses. En canvi, pel que fa als delictes d'homicidi, n'hi ha 882. Perquè vegin quina és la lògica
de les penes, no? que són més, que abunden més als centres penitenciaris catalans, i amb això, per explicar aquest evident biaix de classe del Codi Penal. Hi ha un altre element, que és la judicatura, que també és un element molt complex i que està directament relacionat amb la gestió del delicte i de la privació de llibertat, i després hi ha tot el món dels centres penitenciaris, de la convivència, dels cossos funcionarials, dels sindicats, dels presos i les preses, que fa que sigui complexíssim abordar un tema com l'aïllament a presó, i a més abordar-lo al marge, no, de tota la resta d'ecosistema. Ja anant, diguéssim, a exposar clarament les conclusions de la CUP, nosaltres entenem que tal com s'estan donant avui dia a Catalunya les condicions als departaments de règim tancat i a primer grau, no poden donar-se. No poden donar-se per una qüestió de compliment en matèria de drets humans, però també per una qüestió d'hores, de recursos i de capacitat del govern de que es donin amb les millors o amb les condicions mínimes. Nosaltres reiterem, un dels debats que s'ha tingut més a fons en aquest grup de treball és si el primer grau és aïllament o no. Nosaltres reiterem que per nosaltres és aïllament, i això és un debat llarg que no hem resolt, i per això les conclusions finals parteixen de la tesi de que no és aïllament i de, per tant, el que s'ha de fer és millorar-ho, no? Nosaltres aquesta tesi no la compartim. Nosaltres a més pensem que no pot ser un tractament, una mesura que genera problemes de salut mental, que no pot ser un tractament, una mesura que genera conflicte i que va en contra de la dignitat dels presos i les preses, i que no pot ser un tractament, una mesura que va en contra de la finalitat de la pena, que és la reinserció. I va en contra de la finalitat de la pena sota la nostra perspectiva i de moltes de les persones que han comparegut aquí, perquè ni afavoreix la convivència, ni té una lògica de reinserció, ni tampoc, diguéssim, que facilita a les persones que passen pel primer grau ni la seva reincorporació a la vida de la presó, ni la seva reincorporació a la vida en societat, i hem tingut moltíssims exemples en aquest grup de treball. Que a més no compartim la tesi que la diputada de Ciutadans explicava molt a fons, que és la gestió de les persones d'extrema perillositat, i no compartim no perquè neguem que hi hagi persones d'extrema perillositat, sinó perquè havent gratat una mica en la realitat dels departaments de règim tancat dels centres penitenciaris a Catalunya, ens adonem que els perfils molts són en persones de difícil gestió en l'actual marc del sistema penitenciari, ja sigui per qüestions de salut mental, sigui per qüestions d'indisciplina o sigui per qüestions diverses, i que per tant el perfil de perillositat és el mínim, i que en aquest sentit nosaltres no ho trobem justificable. De fet, nosaltres entenem que això està suposant en les condicions en les que es dona avui un càstig, una mesura de càstig, i per això argumentem que va en contra de la finalitat de la pena. I és que a més té una lògica basada en dos principis que nosaltres entenem que no han de ser propis del nostre sistema penitenciari, que el primer és la invisibilitat com a forma d'exercici del poder i l'autoritat, i l'altre és la titularitat del poder i l'exercici per mitjà de la proximitat, que és el que passa als departaments de règim tancat, i com això porta a augmentar la vulnerabilitat dels presos i les preses i a disparar la possibilitat de l'arbitrarietat en un sistema penitenciari que per moltes raons, moltes vegades ja és en si estructuralment violent. Nosaltres pensem que cal generar models de justícia restaurativa, que sí que hi ha alternatives, que n'hi ha moltes, que el que s'ha de fer és pensar, que cal inventar, que cal generar tecnologia, que el que no pot ser és que tinguem mesures pròpies de dos segles enrere, que a més sabem, perquè ens ho han explicat tant professionals de la medicina com juristes com criminòlegs, que no funcionen, i que per tant no entenem el per què es manté aquest tipus de mesures. I a més tenim el profund convenciment que d'aquí uns anys mirarem enrere i trobarem esfereïdora la realitat a les centres penitenciaris catalans i també en aquests departaments.